doncs quan vaig acabar els meus estudis en informàtica vaig veure que les ciències de la vida m'agradaven molt i per tant l'informàtic té sentit quan l'apliques a resoldre problemes reals de la vida diària. Va tenir la il·lusió de la meva vida, que era emprendre, per aplicar tot el que ja havia estudiat a la universitat. Soc Ignasi Belda, soc el director general d'Intelligent Pharma, que estem ara mateix al Parc Científic de Barcelona. Ens dediquem a fer recerca en noves tecnologies informàtiques aplicades a la recerca de nous medicaments. El que ajudem nosaltres als nostres clients és a ser més eficients i més eficaços, a entendre millor la biologia de l'ésser humà i a poder traslladar més ràpidament la recerca bàsica a la recerca aplicada, perquè al final el que importa és curar vides humanes o millorar la qualitat de vida dels malalts. No? Pràcticament tot el dia reunit amb diferents equips, amb ventes, amb MSD, reunions de coordinació. També fem molts group meetings de que ens expliquen coses mútuament sobre recerca. Jo vinc d'una família que tothom és emprenedor, no? Fins i tot els meus reves avis ja eren emprenedors. Això és una cosa que es viu a casa i ja des de petit ja pensava en que riquesa, no?, i fer negoci era el normal, no? O sigui, penso que hagués sentit alguna cosa si no hagués emprès. Si m'hagués dedicat a buscar feina, llavors com m'hagués sentit alguna cosa? Després, amb més gent, vam fundar Som Biotech a utilitzar tecnologies computacionals a buscar noves aplicacions de medicaments. Vam crear també una empresa que es diu també Intelligent Pharma, però que està als Estats Units. Lògicament, quan estic a casa, estic tot el dia pensant i comentant coses que passen al dia a dia de l'empresa. El que em fa més feliç és veure que els fàrmacs que els nostres clients estan tirant endavant gràcies a les nostres tecnologies, doncs van endavant, no?